Quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa. Fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anells és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta. Que amaguem rere rostre indiferent, però com i ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquest desencert comença en un mateix. Tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Fa sentir que hi tornarem. Rere els núvols hi ha, rere els núvols hi ha un sol tan gran que mai ningú no podrà amagar. Rere els dubtes hi ha, rere els dubtes hi ha la veritat. Creu-me, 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 tenim futur. De Sant Pere, us hem volgut fer aquest vídeo de reconeixement. És un reconeixement per haver-ho fet molt bé. Us volem felicitar. Han sigut uns dies durs, 43 dies portem de confinament, i no ha sigut fàcil, no ha sigut fàcil la convivència a casa, els nens, els deures, les escoles, la feina. Aquest recull d'imatges mostra, per això, que Sant Pere hem d'estar orgullosos d'haver-ho fet tan bé. Jo crec que som dels pocs municipis que podem dir que hem tingut molt pocs positius, que hem tingut molt pocs casos. Hem d'estar orgullosos, orgullosos d'haver tingut la intenció de no contagiar els altres, d'haver pres les mesures de seguretat. Felicitats a tots i cadascun de vosaltres. És com ho sentim nosaltres, com ho sent la gent de l'Ajuntament, la Brigada i la Guàrdia Municipal, que han estat treballant diàriament al carrer, donant suport a aquelles persones que ens ho han demanat, ajudant els voluntaris que han estat cosint i fent mascaretes. Ells són els que donen fe que els veïns ens hem portat bé, hem sortit just a comprar el que hem necessitat, a passejar el gos. Moltes gràcies de part de tots nosaltres, de part de tot el personal de l'Ajuntament. Gràcies, estem molt agraïts d'haver-ho fet així. És un orgull ser vila majorenca. A partir de dilluns obrirem les oficines de l'OAC, dos dies a la setmana, dilluns i dijous, per poder atendre aquelles persones que via telemàtica se'ls és molt complicat i per poder fer nosaltres alguna feina del jutjat, de registre civil, que necessitem fer-ho in situ, ja portem molts dies retrasant-ho, ens hem escapat algun dia a fer-ho, però ara ja hem pensat que era el moment oportú de començar a donar ja un servei més presencial. Hem preparat les oficines per poder tenir la gent tota la seguretat del món, hem posat pantalles de matèria davant de les taules de l'OAC, hi haurà per qui entri, qui no tingui mascareta, una mascareta per poder utilitzar-la mentre estigui a l'Ajuntament, hi haurà alcohol per netejar-se les mans a l'entrada i a la sortida, i farem una bona gestió del residu d'aquestes mascaretes i guants. Els nens, podreu sortir al carrer, per fi! Sé que molts nens esteu esperant sortir al carrer, tot i que som uns privilegiats perquè vivim en un poble rural on quasi la majoria de veïns viviu en cases, en jardins, i heu tingut un espai ample, i hem de pensar en aquelles famílies que viuen en pisos molt petitons, en una ciutat on no tenen on anar a passejar. I això no ens l'hem d'oblidar, però tot i així podrem sortir al carrer una horeta amb el pare o la mare o amb el germà més gran i poder donar la volta, poder anar en patinet, poder xutar la pilota una estona i tornar cap a casa. Sé que esteu estudiant moltíssim, que les mestres us estan ajudant,
que hem tingut algunes dificultats en connexió, però en breu les resoldrem i segur que ens en sortirem. També ens han informat avui que el dia 4 obren la deixalleria, per tant, demano a tots els veïns que aquells que tingueu, que és normal en dies d'estar-se a casa, fer neteja i endreçar, trastos, mobiliari, bosses de restes vegetals que hem amagatzemat aquests dies, podrem anar a la deixalleria a tirar-ho. Per tant, el personal de Sant Antoni i Llinars s'ho combinarà per estar 3 dies a Llinars i 3 dies a Sant Antoni. El tema de les festes, ara de l'estiu, festa major, Sant Joan, concerts, activitats a l'aire lliure... No sabem què passarà, no sabem com serà el desconfinament. Esperem que el dia 9 de maig sigui la set d'alarma. A partir d'aleshores ens donaran unes pautes i ens ho han comunicat per fer el desconfinament esglaonat i haurem de ser molt curosos, haurem de seguir molt bé tot allò que ens diguin. No sabem a dia d'avui què passarà amb la piscina municipal, ni amb la festa major, Sant Joan, ni amb els concerts de l'església, ni amb qualsevol petició del veí de fer una reunió a Can Llobera. No sabem què ens diran ni què ens deixaran fer. Estem en mans de metges, d'especialistes, d'epidemiòlegs, de psicòlegs, i són ells els que en saben, ens hem de deixar portar i hem de fer cas de tot allò que ens diguin. O sigui que així que ens anem organitzant i ens vagin dient i donant pautes, us anirem informant de tot i cadascun dels esdeveniments. Fins ara ens hem vist obligats a anul·lar Sant Elies, la temporada lírica, el cinema dels nens, la Disco Junior i moltes altres coses. Així que puguem, evidentment, tornarem a obrir-ho tot perquè en tenim moltíssimes ganes. Nosaltres reclamem des dels ens locals constantment que ens vagin dient alguna cosa. Necessitem ara ja treure'ns aquesta incertesa i saber que aquí hi ha un fi. I que aquí, d'aquí un mes, dos, és igual. El temps que ens diguin, podrem tornar a una vida més o menys normal. Sabem que el virus hi serà i que serà durant molts mesos i que és una cosa complicada de controlar, però sí que volem una guia, una pauta i unes directrius concretes. Hem reclamat també, des del municipalisme, que no discuteixin de política, que ara no és moment de retrets, que hem de treballar tots junts per donar solució a qualsevol problema que ens trobem. N'hi ha molts de problemes i més que ens sortiran. Nosaltres hem fet moltíssima feina des de serveis socials. Hem ajudat a tothom qui ens ha trucat, qualsevol persona que ha tingut un incident, hem intentat buscar-hi una solució dins les possibilitats i les competències que tenim, esclar. Però tenim una gran xarxa de voluntaris que estan en actiu, estan disposats a fer el que sigui. Jo ja els he explicat, ara mateix ho tenim controlat, la Brigada, la Guàrdia Municipal, Protecció Civil està fent molta feina. De moment amb ells ens en sortim, Càritas també està funcionant, per tant, més o menys ho tenim tot cobert. Jo crec que la feina grossa vindrà després. La crisi econòmica ens demanarà molta ajuda. Les famílies i els veïns i veïnes necessitaran moltíssima ajuda. És en aquell moment on tots aquests voluntaris i l'Ajuntament haurem d'estar al peu del canó i haurem d'estar donant cobertura a tothom, a qui faci falta, perquè les situacions de cadascú són molt diferents. I aquí estarem per atendre tothom. Tant el meu telèfon com el de tots els regidors estan a la web penjats a disposar de tothom. El meu mail també està obert a tothom, és alcaldia@vilamajor.cat. El rebo jo personalment, per tant la resposta és meva directament o la passo a una àrea concret si és algo que jo no puc gestionar, però sempre donarem resposta i sempre hem donat resposta. Seguirem fent-ho, seguirem treballant. Fins ara ha sigut una crisi sanitària i ara ve la crisi econòmica, que aquesta serà molt dura i molt complicada. Farem la nostra feina i estic segura que tindrem ajuda de tothom i ens en sortirem. Espero poder-nos trobar i abraçar ben aviat, tot i haver de... que és una cosa molt estranya, aquest metre de seguretat, metre i mig de seguretat, és algo que se'ns fa estrany, però l'hem de seguir respectant, el respectarem, jo crec que durant molt, molt temps. Gràcies a tots, veïns i veïnes, nens i nenes, que us heu portat molt bé i sou un orgull per haver-ho fet també, per seguir aquests dies que ens queden de desconfinament, que esperem que siguin pocs i que el dia 9 aixequin l'estat d'alarma amb unes restriccions, però poder tornar mínimament a la nostra vida. Gràcies a tots i un petó ben fort des d'aquí. Moltíssimes gràcies.